He aguantat fins al final i, de fet, l'última ponència és la de Sebastià Benassà, que és escriptor, periodista i esperem que aviat doctor en història, que ens parlarà de la Primera Guerra Mundial i de la literatura, una proposta de cànon. I li cedeixo la paraula. Bé, bona tarda a tothom. Això que heu aguantat fins al final és molt relatiu, perquè igual encara esteu a temps de marxar i venir de la intervenció, i per tant la història es modificaria significativament. Però bé, jo estic aquí avui per parlar de literatura en unes jornades d'història, entre altres coses, perquè com que d'història no en sé, parlo més o menys el que m'agrada, i partint de tots els riscos, que és el primer de tots el de fer un cànon, que no passa per res més que escollir 11 llibres, en aquest cas 11 llibres, que parlen sobre, no, que estan ambientats en la Primera Guerra Mundial, per tant, sortint-nos per la part de darrere, del l'eix cronològic d'aquests dies. Però jo ho dic abans de la darrera, perquè he vist amb una certa satisfacció que el senyor més citat aquí ha estat el senyor és igual, la qüestió, que entre les cites que hi ha hagut han aparegut grups de rock. El que anava a dir, quasi de passada, amb Ramon Castons, hi ha aparegut Jim Morrison a la intervenció del Rubén, i jo volia dir que començar la intervenció així, que encara no sap amb exactitud si el 5 o el 6 d'abril de 1994, Kurt Cobain, el cantant i líder de Nirvana, una de les bandes més influents de la història de la música, es va suïcidar o va ser assassinat en un garatge de casa seva. Com a escriptor i a més com a apassionat per la novel·la negra, deixeu-me que m'inclini per la teoria de la conspiració, però haurà de passar molt de temps per, si és que existeixen aquests papers, poder veure'ls, si es especifiquen, si és que n'hi ha, i confirmar la teoria. Per què començar una ponència en unes jornades com aquestes on parlem de la Belle Époque parlant d'una banda de rock, quan el que es pretén, o el que es pretenia, era parlar de literatura? Doncs perquè la mort de Kurt Cobain va ser per als joves de la meva generació un dels fets històrics més importants. Perdíem totes les nostres referències. El nostre ídol, el món, deixava de ser com era. Per als que teníem 13 anys quan va caure el mur de Berlín, per als que teníem 15 anys quan vam veure la guerra en color verd, marcianito, gràcies a la CNN, que ens posaven al desert d'Iraq, aquells soldats que o morien o rendien, però que semblaven en els videojocs, per als que en teníem 16, quan va començar el 16 de Sarajevo, per a molts no barcelonins més important que l'Olimpiada del 92, per als que en tenien 18 quan Cobain va morir, o per als que en tenien 20 quan José María Aznar va pujar al govern, el món començava a ser un lloc incomprensible, sense referents fiables. Suposo que aquests canvis, en 7 anys, es van impactar perquè a l'adolescència sempre es volen viure fets històrics o fins i tot mítics. Però crec que aquesta manca de referents, aquest desencís, devia ser salvant totes les distàncies que provoquen els milions de morts, ferits i amputats, semblant el que van viure els escriptors que van sobreviure a la Primera Guerra Mundial i feren de les seves experiències matèria literària. Per molt que en aquesta ponència parlarem també d'escriptors que han viscut la guerra des d'una altra perspectiva, la de la reconstrucció del conflicte. La premissa que la literatura és una de les fonts més interessants per l'estudi de la història, no és nova, i de fet la intenció de ser testimoni del seu temps o d'aixecar acte notarial del món que ens ha tocat viure és explícita, per exemple en Tolstoi, per exemple en Dostoyevski, quan es refereix als dimonis, potser un dels casos més paradigmàtics de les estretes relacions entre el món real i la literatura. Aquí tenim el Sergei Nechayev, el cap del grup nihilista en què es va inspirar Dostoyevski per la seva obra. I de fet, si continuem cap endavant, evidentment tots sabem que tot això existeix perquè s'ha trobat una resta arqueològica, però si volem saber com era aquella societat, diguéssim, per aventura llegendària, per aventura mitològica, per aventura real, no ho sabem, no podem deixar de llegir la Ilíada d'Homer. Aquí tenim una versió en còmic de la Marvel, suposo que inspirada també en aquella Sòfia de pel·lícula anomenada Troia. L'únic que estava bé era que el braó
de l'actor principal, que era molt de Clembutero. Bé, doncs això, què passava? Que avui en dia la literatura és una font, per mi, imprescindible per entendre, com a mínim, la història protagonitzada pels de baix. Doncs sí, en el segle XX, a més, resulta que el senyor Norman Mailer ens veia complicar la vida i ens publica una novel·la, el 1968, Los ejércitos de la noche, que té com a subtítol La història com a novel·la, la novel·la com a història. Per tant, on són els lligams, on hi ha el joc entre narrativa en sentit ampli. I, evidentment, hi ha molts estudis que parlen sobre la validesa de la literatura com a font i, a més, hi ha molts casos de professors universitaris, a la Pompeu Fabra n'hi ha hagut uns quants, que l'utilitzen habitualment les pel·lícules, per descomptat, també, i suposo que hi ha els videojocs, també. És lògic, doncs, que en un conflicte de màxima intensitat, com és la Primera Guerra Mundial, quedi molt ben reflectit a la literatura i que aquesta sigui, a la vegada, una peça imprescindible per intentar comprendre què va suposar el conflicte armat en la cultura europea de l'època. Més difícil resulta establir el concepte de cànon i intentar establir una proposta amb criteris científics, més que res perquè el cànon implica escollir. I haver escollit una matèria tan poc científica com és la literatura sempre és complicat. Per alguns aquesta imatge és la biblioteca de Harry Potter, per als que realment ens l'estimem és la llibreria Lelo y Irmao de Porto, considerada la tercera llibreria més bonica del món, però en realitat és la primera, perquè tant la primera classificada com la segona són edificis que abans havia estat una altra cosa. Lelo y Irmao és l'única del rànquing que neix com a llibreria. I aleshores, imagineu-vos, segons un lloc on hi ha molts prestatges, com és possible que algú ha d'escollir 11 llibres sobre la immensitat de títols per parlar-ne, i com es fa un cànon? Doncs, com es fa un cànon sobre la bellesa? Què és la bellesa? Què no és la bellesa? Etcètera, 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 i aquestes reflexions. El cànon, al final, és una elecció pura i dura d'un senyor, en aquest cas, avui m'ha tocat a mi, però podria ser qualsevol de vosaltres. És cert que, a més, no podem conèixer tota la producció bibliogràfica de la Primera Guerra Mundial perquè estic segur que hi ha moltes novel·les que es deuen quedar en el camp de batalla. Seguríssim. Vam veure la llibreta, que va mostrar-nos el Plàcid García Planas, suposo que com aquelles n'hi hauria moltes i que potser alguna, fins i tot devia tenir alguna novel·la bona, no aquella pseudo-cosa que escrivia aquell senyor, que, vaja, era d'una qualitat dubtable, com a mínim. Doncs, també tenim el problema que molta d'aquesta literatura no ha estat traduïda a llengües per mi comprensibles i després, a més, també passa que molta d'ella no és, incomprensiblement, això sí, accessible perquè a les biblioteques d'aquest país i a les llibreries d'aquest país moltes d'elles no es troben, simplement estan descatalogades o formen part d'aquests llibres esporgats perquè ningú els ha fet en els últims anys i aleshores la biblioteca decideix que és molt millor que el seu lloc l'ocupi algun autor nòrdic que fa novel·les negres dolentes. I aleshores, quin criteri s'ha fet servir? Doncs, en primer lloc, que els llibres fossin d'una gran qualitat. Després, que la llista combinàs, d'alguna manera, llibres de testimoniatge, és a dir, escrits no en el mateix moment, sinó en els anys posteriors, ara ho veurem, però d'autors que han participat o han viscut la Primera Guerra Mundial, amb recreacions fetes sobre el conflicte, molt més properes a nosaltres en el temps. I que, per tant, tenen una informació molt major que no les dels autors de la Primera Guerra Mundial, que amb prou feines estaven sabent què havia passat exactament. És a dir, ells sabien el que ells havien viscut, però la recreació feta per Jan Echenoz, per exemple, el 1913, el 2013, té una quantitat d'informació global que aquells senyors no tenien. S'ha explos voluntàriament la poesia. Per què? Doncs en bona mesura perquè la poesia, la lírica de l'època, incideix molt en temes com la mort, la solitud, la incomprensió i el dolor. Direu, són els temes universals de la poesia, sempre, sí, però els fa molt referits a més que mai, a la poesia de l'experiència, utilitzant el terme de forma anacrònica.
I a més a més, perquè la complexitat del seu anàlisi fa que no puguem establir un cànon poètic. És a dir, no podem agafar un sol llibre de poemes de l'època, sinó que podríem agafar molts poemes diversos escrits durant la guerra, de molts autors. No? I també perquè els matisos són, per mi, molt més febles que no en una obra literària que, a més a més, ha d'aportar informació històrica. Potser tenim magnífics poemes sobre la guerra, però que no ens aporten una informació rellevant sobre la història que viuen aquests autors. També s'ha optat per la novel·la de la major part dels casos, tot i que tenim dos llibres que són memòries o dietaris de l'època. Més dietaris que no cròniques. És a dir, de Gaziel s'ha agafat el dietari de París de 1914 i no les cròniques posteriors. I de Junger s'ha agafat Tempestes de ser i no els diaris de guerra, per exemple. Aquest serà un dels criteris. Podrien estar molts, però ens hem de senyar d'alguna cosa. Hem fet atenció a les memòries de Robert Graves, més que res per la magnífica descripció, per mi, de l'ambient de la rereguarda anglesa, que explicita. I també, en el cànon, hem intentat compensar nacionalment o territorialment la selecció. I per això tenim obres escrites per alemanys, per francesos, per nord-americans, per anglesos, catalans, i una ciutadana de l'imperi britànic i un ciutadà de l'imperi austro-hongarès. I les obres estan ambientades a França, Alemanya, Itàlia, Barcelona, Anglaterra, l'imperi austro-hongarès i, a més a més, Suïssa. Al final ens mourem al voltant d'uns 11 títols que serveixen per demostrar el lligam que entre història i literatura. Però a la vegada podem veure com el conflicte armat va suposar un canvi de paradigma de primer ordre en el desenvolupament de la literatura. Però per això ens cal fer un petit viatge geogràfic fins a la ciutat de París i temporal fins al 1907. Va ser allà on Pablo Picasso va pintar el quadre de les Senyoretes del carrer Avinyó, que teniu aquí, reflectint tres de les meretrius d'un prostíbul del famós carrer barceloní. Jo no sé per què la crítica sempre diu que són tres, jo aquí en veig cinc, però la pregunta és, i si fos una? I si realment Pablo Picasso l'únic que fes és reflectir una sola persona des de tots els punts de vista, tampoc no canviaria el sentit del quadre, perquè el que pretenia ell era mostrar una realitat polièdrica i plasmar damunt d'un plano la tridimensionalitat humana. Doncs bé, era el naixement del cubisme i per tant la culminació d'un llarg camí en la recerca de la veritat, iniciat pels preimpressionistes, els impressionistes després, els postimpressionistes, els expressionistes, i que ens abocarà de ple a les avantguardes pictòriques. La guerra això ho canviarà radicalment i, si veiem aquesta altra pintura, aquí veurem ben bé que ens reflecteix el que és la Belle Époque. La senyora dibuixada al darrere podria ser la Belle Époque i la guerra és el que acaba aquesta Belle Époque. I aleshores, què passa? Que, evidentment, la literatura ja no pot fer servir els mateixos recursos que utilitzarà en altres moments i el model literari vanguardista es trencarà. L'horror viscut necessitarà explicar-se amb els mínims artificis literaris possibles, amb una prosa descarnada que mostrarà amb pèls i senyals les vicissituds dels homes que han passat pel front de guerra i que pensaven que aquesta duraria no més d'un mes, però s'hi van quedar 90 anys. L'experimentació, l'eufemisme, l'ocultació, el joc amb el lector desapareixen durant anys per mostrar una prosa crua i efectiva, amb un objectiu principal, comunicar, explicar la realitat als que es quedaven a la vera guarda, als que no van viure la guerra, i sovint fer-ho per explicar la seva veritat, allunyada tot sovint de l'oficial. I seguint amb els jocs dels eufemismes, de la immensa majoria d'aquests llibres de testimoni, es publicaran a finals de la dècada dels anys 20. Dels feliços anys 20. Feliços anys 20 per què? Doncs per contraposició al que vindrà després. Penseu que molts d'aquests autors que veurem hauran d'esperar-se 10 anys, aproximadament, 8, 9, 10 anys, per atrevir-se a publicar els seus llibres sobre la Primera Guerra Mundial. I quan ho facin, trencaran amb la represa de les avantguardes. Jo crec que després de la guerra, literàriament, hi ha una represa de les avantguardes que culminarà amb l'Ulisses de Joyce, per exemple, quan ells arribin a publicar els seus llibres a partir de 1929, en molts de casos,
el món haurà tornat a canviar, els països d'anys vint ja no seran els països d'anys vint, començarà un altre moment de crisi. I per tant, tornarem un realisme descarnat i aquests llibres sobre la Primera Guerra Mundial, en molts casos el que faran serà alertar dels perills de la guerra que veuen a venir en un futur. Però bé, anem al principi. Primer dels llibres que han de ser aquí, obligatòriament, Res de nou al front de l'Oest, d'Eric Maria Remarque, més conegut per tots nosaltres com Sin novedades en el front, que es va publicar per primera vegada en format de llibre el 1929 i va suposar la consagració literària i un èxit immediat per al seu autor, Paul Remarque. La novel·la és un clàssic de l'antimilitarisme gràcies a què? A un narrador en primera persona, que és un dels trets importants de moltes de les novel·les de testimoni. Remarque va ser combatent d'aquella manera, diuen que va estar pocs mesos en el front, però sí que incideix en un aspecte fonamental de bona part d'aquestes novel·les, que és l'extrema joventut dels soldats mobilitzats, amb prou feines, en aquest cas, sorgits dels instituts. Publicada la novel·la 10 anys després dels tractats de Versailles, i per tant, com tots els supervivents que han passat, sap quines són les conseqüències del conflicte. I escriu en aquest moment un llibre antimilitarista, en un moment que el món semblava, doncs això, abocar-se a una altra guerra. I per això explica en un moment de la novel·la: en realidad, los más razonables eran la gente sencilla y pobre. Enseguida consideraron la guerra como una desgracia, mientras que la gente acomodada no cabía en sí de alegría, aunque precisamente ellos hubieran podido prever las consecuencias mucho antes. Es decir, el clima a favor de la guerra que es vivía tanto a Alemania como a França per part dels elits era bastant marcat. Tothom estava esperant que fos, que la deflagració arribés i que fos una passejada militar com les antigues, que duràs 15, 20 dies, un mes, dos mesos, i acabaràs que posaràs un nou ordre sobre la terra. Bé, també el convenciment de Remarque absolut que aquesta guerra seria ràpida i efectiva, com en general en aquestes campanyes. I després, la realitat del front. Diu, mentre ells es refereixen als intel·lectuals que, i fins i tot moltes vegades als professors que havien demanat als joves que anessin al front, diu, mentre ells seguien escribiendo y discurseando, nosotros veíamos ambulancias y moribundos. Mentre ells proclamaban como sublime el servicio al Estado, nosotros sabíamos ya que el miedo a la muerte es mucho más intenso. Por eso no nos convertimos en rebeldes ni en desertores, ni en cobardes. Ellos se servían de esas expresiones con gran facilidad. Amábamos a nuestra patria tanto como ellos y nos aprestábamos al combate con coraje, pero ahora teníamos capacidad de discernimiento. De improviso habíamos aprendido a ver y vimos que no quedaba ni rastro de su mundo. De pronto nos sentimos solos, terriblemente solos, y solos debíamos enfrentarnos a ellos. Bé, la aparició de la novel·la va ser primer per entregues, el 1928, va produir un gran entrenou a Alemanya. Era el moment de l'inici de la recuperació de la crisi derivada dels acords de pau, que es veu amb una nova batallada provocada pel crac del 29. L'obra va comptar amb una immillorable propaganda per la indignació de la minoria nacionalista del Reich, la prohibició en els centres militaristes a Àustria, i això implica una xifra enorme d'exemplars venuts, una adaptació cinematogràfica el 1930. I, curiosament, el 1929, el mateix any de la publicació, ja tenim una traducció al català, feta per Joan Alarena per l'editorial Proba, que vol dir que la comunicació i les coses importants que passaven eren bastant ràpides. La crítica explica que aquest llibre és una narració de la vida de les trinxeres, això és el de Cantarió, diu, aquest llibre és una narració de la vida de les trinxeres que un tremolós i encès accent de veritat ungeix d'emoció. No és derrotista ni rebel, és una narració de la guerra curta, sòlida i fidel, i per això profundament pacifista. Potser aquest pacifisme era el que no estava de moda, potser això és el que li va costar a Remarque l'exili, potser el que li va costar que els nazis prohibissin l'obra, que el 1938 Hitler el desposseís de nacionalitat alemanya, i que el 1943 una de les seves germanes fos executada pel règim nazi. Com passa amb la majoria de grans llibres literaris, sense novetat del front o res de nou al front de l'Oest,
va ocultar la resta de la producció del Remarc, que tothom considera, jo no l'he llegida, no puc jutjar-ho, que és superior a aquesta novel·la. Què ens mostra aquesta narrativa? Doncs, d'una banda, el desencís de les generacions més joves marcades per la guerra, la seva progressiva primarització en el camp de batalla, és a dir, com les elites retornen de cap als estadis primaris de cada vegada més, la preocupació màxima és aconseguir matar el següent pollastre, tal qual, i l'engany amb el qual van ser embarcats en aquest projecte ambiciós. Segons dels llibres que tenim és La por, de Gabriel Chevalier, un llibre que no va tenir la sort, del llibre del Remarc, que es va publicar el 1930, però que ha quedat molt més ocult. De fet, el seu autor, Chevalier, va escriure La por basant-se en la seva pròpia experiència en combat. 1914, 18 anys, va haver d'anar al front, posar punt i final a la seva carrera de Belles Arts. El 1915 el fereix en Artois, continua, reenganxa, etc. I després torna i ha de fer tot tipus de feina fins que el 1934 pot viure de la literatura. Però quan publica la novel·la La por, el 1930, uns 4 anys abans de tenir l'èxit literari del Puigcerdà, Chevalier va ser acusat d'antipatriota i la futura arribada de la Segona Guerra Mundial no el va ajudar a tenir un èxit que, segons Bernard Pivot, el gran crític literari francès, es mereixia, perquè diu que La por és un dels millors llibres que s'han escrit mai sobre la Primera Guerra Mundial. Un testimoni encara més terrorífic que el foc d'Henri Barbusse. Ha estat injustament i escandalosament ignorat. I aquí tenim el pròleg que fa el propi Chevalier el 1951, quan el llibre reedita, perquè d'acord amb el seu editor el treuen de circulació el 1939, quan esclata la guerra, que diu: aquest llibre, escrit contra la guerra i publicat per primera vegada el 1930, va tenir la mala fortuna de trobar-se una segona guerra en el seu camí. L'any 1939 la venda del llibre es va suspendre de comú acord entre l'autor i l'editor. Quan la guerra es fa present, no és moment d'advertir la gent que es tracta d'una sinistra aventura de conseqüències imprevisibles. Això calia comprendre-ho abans i actuar en conseqüència. De jove, quan érem al front, ens ensenyaven que la guerra era moralitzadora, purificadora i redentora. Tothom sap les conseqüències que han tingut aquests romanços, mercantis, traficants, mercant negre, relacions, traïcions, esposellaments, tortures i fam, tuberculosi i tifus, terror, sadisme. També heroisme, d'acord. Però la petita, l'excepcional proporció d'heroisme no compensa la immensitat del mal. A més, són pocs els éssers que estan tocats pel veritable heroisme. Tinguem l'honestedat d'admetre nosaltres que vam tornar. El llibre és absolutament demolidor per qui li agradi escenes, és a dir, tots són demolidors, però el qui li agradi recrear-se en el fang i la sang té aquí una novel·la extraordinària per poder fer-ho. Són els seus 4 anys de calvari, però normalitzats. Tots els llibres van, o la majoria d'aquests llibres, van més enllà de la simple acumulació d'anècdotes. Tenen voluntat literària. Tenen voluntat estètica, parteixen del testimoni per intentar entendre de forma general com va ser possible aquest horror. La crítica als seus superiors va encendre una onada d'ira de bona part dels francesos, el protagonista tenia 9 anys i, clar, faltaven encara 27 anys perquè Stanley Kubrick publiqués Sendero Kubrickés, rodés Sendero de Gloria. La pel·lícula on es mostra el tarannà del general Paul Miró, que la pel·lícula és el personatge real inspirat en el general Ravaillac, que l'home que el 5 de febrer de 1915 va ordenar disparar sobre una trinxera francesa per provocar un atac dels seus homes, o que fins i tot va ordenar tornar a atacar perquè no s'havia assolit el número mínim de baixes admissibles. Per tant, el llibre de Chevalier és no només un dels millors, sinó un dels llibres més honrats escrits sobre la guerra, que va indignar els seus propis compatriotes i que per això no ha transcendit tant, vam haver d'esperar moltíssims anys fins que Codens crema, el públic és abans de que el senyor Jaume Vallcorba decidís tirar per fer la cantilada els Codens. Bé, doncs, el tercer llibre del qual parlarem és, un clàssic que no podia faltar, Un adeu a les armes d'Ernest Hemingway. Aquí tenim el jove Ernest amb Agnes von Kurowski, que possiblement és
l'única de les seves dones que li va escriure un bon llibre. El cas més paradigmàtic és que quan ja estava una mica gran, el senyor es va enamorar d'una joveneta, Adriana Ivanzic, Venècia, que li va inspirar Més enllà del riu i entre els arbres, que possiblement és la pitjor que va escriure Hemingway. Això sí, ella li va fer la portada, el dibuix preciós, per la coberta del vell al mar, i això va valdre un premi Pulitzer, per tant, potser la noia també li va donar alguna cosa bona. Bé, sigui com sigui, Agnès Don Kurowski va provocar a Hemingway una ferida molt més gran que la de la metralla quan ell era conductor d'ambulàncies, que és la del primer gran amor no comprès. La pobra Agnès Don Kurowski es va quedar a Europa, Hemingway va esperar inútilment que tornés per casar-se amb ella, la deixar plantar. Diu la llegenda que la seva primera dona, la Hadley, aquí va conèixer una festa a Chicago, durant la guerra va estar treballant en el servei de recollida de llibres a Nova York que enviaven cap al front de guerra. I Hemingway, a més de conduir una ambulància, també repartia llibres entre els seus compatriotes i entre els soldats italians, alguns que llegien anglès. Què va passar? Que resulta que en aquella festa, Hadley, que també tenia 7 anys més que Hemingway, com Agnès Don Kurowski, resulta que li va dir que era ella la noia que li enviava els llibres. I aleshores Hemingway va quedar absolutament al·lucinat i enamorat d'ella i va començar una història que es va saltar pel primer fill, l'anar de París, etc. Potser a vegades passa que explicar els romanços i les històries personals dels escriptors no porten gran informació. Però sí que és cert que sense una mecenes com Hadley, que d'alguna manera va patrocinar els inicis de la carrera literària de Hemingway, Hemingway no hauria escrit. I sense el suport del Toronto Star, que és qui li comprava les cròniques quan estava a Europa, tampoc. En el cas de Hemingway, jo penso que el tenim molt sobrevalorat. El tenim molt sobrevalorat com a personatge, més que com a escriptor. Però és cert que tot el que escriu abans de 1929, o fins a 1929, és a dir, fins a aquesta novel·la, és força bo. I a més a més els seus contes també són molt, molt bons. La presència de la guerra la trobarem a Fiesta, en un dels personatges que és impotent per una ferida de guerra, és a dir, hi ha una primera presència en 1925, però en 1929 ens publica aquesta novel·la que el converteix en l'escriptor més llegit de la seva generació. És un escriptor que es fa a si mateix, per contraposició a Scott Fitzgerald. Scott Fitzgerald publicava contes a l'època $4,000 cada un. Era el que amb un dels seus contes vivien durant 2 anys el Hemingway i la seva dona a París a l'època. Que era el fons fiduciari que li havia fet una tieta i que amb això podien estar per allà. Bé, sigui com sigui, el cert és que Hemingway va estar a la guerra, va ser ferit d'una cama amb una acció heroica, va rescatar un oficial, etcètera, a sobre del coll. Suposo que tots ja heu vist la primera o les pèssimes adaptacions, sobretot les últimes pèssimes adaptacions que se n'han fet, transversant bastant la cosa, però per mi, per què és important aquesta novel·la? Bé, a part que Hemingway és un senyor que després es convertirà en un addicte a la guerra, que tenim una famosa foto que li fa capa a l'hospital, doncs perquè explica la seva experiència bèl·lica, perquè hi ha un relat cru i realista, amb fins a 47 finals diferents, l'edició de 2012 els la recull, fins que va acabar el definitiu, però sobretot és important perquè, bé, serà una història, no? I si no, em sap greu, però avui és un dia d'espoilers, i us ho explicaré. Al final, la pobra Catherine, que és l'infermera, que és el resulta de l'Agnès Von Kurowski, i el noi se'n van, després del drastre de Caporeto, deserta, s'estableixen a París, i la Catherine mor de part. També la criatura que esperen, aleshores Freddy Henry, que és el conductor de les ambulàncies, que ha viscut el desastre de Caporeto, i per això l'hem escollida, per ficar una novel·la italiana, és a dir, italiana, una novel·la amb escenari italià a dintre, doncs per mi aquesta novel·la el que té és que ens permet fer una gran analogia. Quina és l'analogia? L'analogia és que la mort del nadó i la mort de la dona és el símptoma de que de la guerra no es pot escapar.
i que a partir d'aquest conflicte tot el que naixerà, tots els ideals estan abocats al fracàs. I crec que, no sé si que ningú hi havia pensat o no, espero que sí, perquè si no és un tant de plana amb el senyor, doncs és una mica greu, però per mi la novel·la simbolitza això, simbolitza que en aquesta mort, a la mort del nadó, és l'avortament de tots els ideals. Res pot néixer bo d'una guerra. I per això inclòs el llibre en aquest cànon. Després, anem a un altre plan russa. Hem vist tres novel·les antibelicistes, ja no en veurem una, diguéssim que belicista d'alguna manera. Les tempestes de ser d'Ernst Jünger, que són interessantíssimes perquè el text és d'una cruesa molt notable, té el mèrit d'haver estat el primer. Vull dir, hi havia una edició, el 1920, va circular de forma privada una primera edició del llibre que va tenir moltes versions, fins a 7, fins a la definitiva, però per mi torna a ser important perquè torna a ser la primera persona, la que s'explica, la novel·la de Hemingway està en tercera persona, i no és un legat contra la guerra, sinó que la defensa i l'exalta, i és una obra de molt vella factura. On a més va més enllà, és una obra on la filosofia de l'autor comença a ser-hi present. Els soldats que hi apareixen són molt joves, en aquest cas són universitaris, o en els primers anys d'universitat, algun d'ells d'algun de l'institut, però són una mica més grans que els de sense novetat al front. Mostren un menyspreu absolut pels seus enemics, però també pels seus superiors, sobretot quan aquests tenen un origen humil. És a dir, moltes vegades es trobaven aquests reclutes que arribaven i que eren novells que eren dirigits per un sergent que normalment venia, normalment ho dic, a la novel·la, provenia d'oficis que ells consideraven absolutament innobles, carnisser, camperol, etc. I se sentien absolutament alarmats per rebre ordres d'aquests senyors. Fins al final que diuen que, bueno, que potser la instrucció rebuda va salvar la vida. Bé, Jünger serà ferit fins a 14 vegades al llarg de la guerra, 5 d'elles de bala, una d'elles li traspassa el pit de costat a costat. Serà el Fènix, va tenir la creu de ferro de primera classe i va ser condecorat més jove amb la medalla pur de Merit. I en el seu llibre ens mostren tot l'ús de detalls, la vida i l'exaltació a la guerra. I per això s'ho va criticar, per glorificar aquesta guerra. El llibre, a partir dels seus diaris, ja es va reelaborar per fer la novel·la, i és un llibre que va ser elevat pel ministre de propaganda nazi, Joseph Goebbels, però també per l'editor francès i d'esquerres, André Gide, que va assegurar que era, sin duda, el llibre de guerra más hermoso que he leído nunca, de una buena fe, una veracidad y una honradez perfectas. Jünger pertanyia a uns moviments que eren contraris a la modernitat, extremava l'esperit de la natura i de la cerca dels bosc, el respecte a la vida animal, l'exaltat sentiment d'amor cap a la pàtria i la glorificació. I en el llibre trobarem aquest fragment. A la vista de les colines del Neckar, que estaven coronades de cerezos en flor, experimenté un intenso sentimiento de amor a la pàtria. Qué bello era aquel país y cómo merecía que por él derramásemos la sangre y diéramos la vida. Nunca antes había experimentado yo de tal manera el hechizo de aquella tierra. Pensamientos buenos y serios me vinieron a la mente y por primera vez vislumbré que aquella guerra significaba algo más que una gran aventura. Posteriorment va formar part del grup conservatiu Revolució, de nacionalisme radical, refusa de liberalisme simonònic, etc. però en cap cas no se'l pot acusar de nazi. La seva obra remarca el matís elitista, però ell el 1934 prohibirà el diari del partit nazi que manipuli els seus escrits i escriurà Hojas y Piedras, la primera crítica al racisme nacional socialista, que el va escriure en el seu dietari des del París ocupat. El uniforme, las condecoraciones y el brillo de las armas que tanto he armado me producen repugnancia. Quan va saber que s'estava exterminant els jueus i que havia començat el procés d'eliminació sistemàtica. Diu, era mateix home que gairebé al començament de la seva obra havia escrit: «Habíamos abandonado las aulas de las universidades, los pupitres de las escuelas, los tableros de los talleres y en unas breves semanas de instrucción nos habían fusionado hasta hacer de nosotros un único cuerpo grande y henchido de entusiasmo. Crecidos en una era de seguridad, sentíamos todos un anhelo de cosas insólitas, de peligro grande, y entonces la guerra nos había arrebatado como una borrachera. Habíamos partido hacia el frente bajo una lluvia de flores en una embriagada atmósfera
de rosas y sangre. Ella, la guerra, era la que había de aportarnos aquello, las cosas grandes, fuertes, espléndidas. La guerra nos parecía un lance viril, una ley de concurso y de tiro celebrado sobre floridas praderas en que la sangre era el rocío. Bé, doncs, continuant amb aquest cànon, el cinquè llibre seria Adiós a todo eso, de Robert Reif, unes memòries, aquí veiem una imatge molt famosa del Som, on ell va participar. Es va publicar el 1929 i constitueix juntament amb el Diagari de Gràcia, que ho veurem, l'única obra de no ficció d'aquest cànon. I ell és perquè constitueix un dels grans retrats de la intel·lectualitat que es queda al darrere, l'intel·lectualitat anglesa del moment, i està escrita just abans de la seva instal·lació quasi definitiva a Deià, a Mallorca, on està enterrat, i suposa el seu comiat a la vida anterior. No ens trobem en una obra de no ficció de ritme més pausat que les novel·les, però va tenir un èxit immediat, i és un clàssic per la literatura anglesa. Reif va participar efectivament a la Primera Guerra Mundial com a tinent dels consellers reals de Gales i va ser ferit al Somme de forma tal que va avisar la família que era mort. I després va resultar que no. Però les ferides rebudes li van malmetre els pulmons de tal manera que mai es va poder recuperar d'aquestes ferides. Tot i això, ell va passar anys intentant tornar al front, que era on pensava que havia de ser, però no ho va aconseguir. I parla breument amb amistats literàries com el poeta Siegfried Sassoon, l'americà Basil Lindsay, i el moment deliciós és la trobada amb Lawrence d'Aràbia, que això motivarà que després el Robert Reif se'n vagi una petita temporada a Egipte. Reif, tot i que fa una descripció molt minuciosa de les trinxeres, no és el millor descriptor del llibre de guerra, però a la seva obra hi ha una cosa brutal, que és que es pot palpar l'odi que els anglesos tenien pels alemanys, però l'odi estrany que tenien pels seus aliats francesos. I això a mi em va sorprendre perquè és a dir, d'alguna manera, en el llibre de Reif, l'alemany és l'enemic, però se li té un respecte. En el francès, que és l'aliat, no se li té cap mena de respecte. I això és una cosa interessant, però posant-la sobre la taula, perquè jo ho desconeixia absolutament, he dit, home, si entre tots aquests s'havien de ser tan amics, doncs la cosa era una cosa dura. Diu, després té un fragment meravellós, que diu, una tarda, Bertrand Russell, demasiado viejo para el servicio militar y un ambiente pacifista, una combinación nada frecuente, se volvió hacia mí y me preguntó, dígame, si enviaran a una de sus compañías a disolver una huelga de obreros en una fábrica de municiones y estos se negaran a volver al trabajo, ¿les daría a sus soldados la orden de disparar contra los obreros? Sí, si todos los otros métodos hubieran fracasado. En realidad, no sería peor que disparar contra los alemanes. Me preguntó muy sorprendido, ¿y los soldados le vencerían? Ellos detestan a los obreros de las fábricas de armamentos y se sentirían realmente felices si pudieran matar a unos cuantos. A sus ojos no son sino gente que se aprovecha de la situación. Pero ¿se dan cuenta ellos de que la guerra no es sino una imbecilidad perversa? Sí, también como yo. No pudo comprender mi actitud. Doncs ens anem a Gràcia, sisè dels llibres inclosos, París 1914, d'Agustí Calvet. La Primera Guerra Mundial, s'ha dit durant les jornades, s'ha dit moltes vegades, va comportar un naixement del periodisme modern, encara que els corresponsals no estiguessin al front, però vaja, s'hi havien acostat, encara que fos uns centenars de quilòmetres. I la figura del corresponsal de guerra havia començat a erigir-se com a peça important i imprescindible. Es va consagrar gràcies a les cròniques dels corresponsals i van començar els intents dels governs en combat per posar el màxim de traves possibles a la recerca de quelcom semblant a la veritat que exercien els periodistes professionals occidentals que es trobaren al conflicte. I entre els de casa destaca, per múltiples facetes, la figura d'Agustí Calvet, que en cap moment no havia pensat convertir-se en periodista, i anar a París a ampliar estudis seguint els desitjos d'Enric Prat de la Riba, de formació de quadres catalanistes i de liderar noucentistes, etc. I que amb el temps acabarà esdevenint el director de La Vanguardia. I segons Enric Juliana, el periodista más lúcido de las Españas en la víspera de la gran tragedia. Què havia convertit aquell fill de Sant Feliu de Guíxols que anava per notari però es va desviar de cap a filosofia en un periodista enlluernador? Doncs dues circumstàncies. La primera, la redacció de París 1912, el dietari que va dur durant els primers mesos de guerra,
i després la troballa amb Miquel dels Sants Oliver, el mallorquí que llavors dirigia el narratiu i que li va demanar que traduís, o sigui, va llegir el llibre i el dia següent li va demanar que, sisplau, el traduís. I llavors, la nota d'un estudiant en París, en les pàgines de la Guàrdia, tuvieron un éxito impresionante y al cabo de unas semanas Agustí Calvet retornaba a París como corresponsal del primer diario de Cataluña para escribir sobre la Gran Guerra, así en Francia como en los ignotos Balcanes, diu Miquel dels Sants Oliver en el pròleg de la reedició del llibre, o de l'edició del llibre, ja dic. L'inici de la publicació va ser el 9 de setembre de 1912, aquí a un espai bastant destacat, pàgina 7 de la Vanguardia. La guerra europea, Alemanya i Àustria contra Francia, Rússia i Inglaterra, Emociones, diari d'estudiants de París, i aquí és on neix el pseudònim de Gaziel. Va tenir un èxit tan apretós que el propi Josep Pla diu que el seu llibre era... La publicació en el diari del senyor Godó del diari d'un estudiant en París proporcionà a Calvet i al diari un èxit vast i fulminant, un èxit tan aparatós que en el curs de la vida del seu autor ja no el pogués superar. Aquest fet fou molt important en la vida de Calvet, el transportar a la consideració més popular. I com diu Jordi Amat, que l'ha estudiat, quin és el grau de l'èxit? Si la FIA consiguió dotar l'autenticitat d'aquells artículos, fue a través de la forma con la que acertó construyéndolo. Una forma retórica ensamblada a una forma moral. Por una parte, el gusto para la descripción del detalle significativo, el diario no reproducía fotografías, el ritmo sincopado de la prosa, la acumulación de adjetivos o la artificiosa disposición de la acción narrada. Por otra parte, un talante humanístico para contemplar la realidad de una manera sentida, dejando en segundo término la toma de partido ideológica, porque quien mira está, sobre todo, desbordado por el crescendo del drama humano que ve desplegarse a su alrededor. Y el nexo de unión entre una y otra forma, aquello que las hizo inexplicables, fue la astuta y en apariencia naturalísima elección del punto de vista enunciador, la primera persona que es inherente a la escritura diarística y que lleva casi siempre implícita la noción de sinceridad. Bé, doncs ara ens toca avançar i veure que tenim un petit apartat, són tres llibres, són tres recreacions de la guerra. I en aquest sentit les hem incorporades perquè la principal novetat és l'allunyament respecte al testimoni, ja no és un testimoni, sinó que la ficció busca un tractament més general i normalment més literari. Si les novel·les i cròniques esmentades utilitzaven tot sovint la literatura del jo i empraven el testimoni com a valor afegit, en aquesta ocasió ens trobarem textos que s'allunyen del jo, empraven la tercera persona, i que a més també canvien de subjecte de l'acció. Ara són les classes baixes i els camperocs els protagonistes, o bé els espies. A la segona neutral seran els espies els protagonistes. La primera que tenim, un llarg diumenge de prometatge de Sebastià Chaprisó, un autor especialista en novel·la negra, que aquí també ens fa una espècie de novel·la negra històrica. Ens ha passat 20 anys buscant la documentació per fer la novel·la i 4 anys per escriure'l. I ens explica la història sobre la recerca desesperada per part d'una jove del seu promès un temps després d'acabada la Primera Guerra Mundial. Alguns haureu vist la pel·lícula, potser, amb l'Audrey Tautou fent el paper d'una noia paralítica. El jove soldat s'hauria disparat a si mateix a una mà per intentar tornar cap a casa, però els seus oficials l'haurien llançat a la terra de ningú per evitar haver d'afusellar-lo ells mateixos, juntament amb 4 persones més. Construïda sobre la base d'una novel·la negra, el llibre ens mostra a la perfecció l'immediata postguerra a França, els horrors i els oblits. La reconstrucció de la vida dels 5 homes i el que els ha passat la fa la nòvia de Manet, aquest soldat jove, i per exemple esbrina que en el moment de ser llançat a la terra de ningú tots havien estat indultats, però que aquests indults havien desaparegut voluntàriament. Ja pensava que publicar el llibre el 1991, el que va passar és que, a més, va tenir un èxit immediat. Era un senyor que s'havia dedicat a escriure una novel·la negra tota la vida, que havia estat treballant en el món del cinema, etc. Quan ja és una mica més gran, li arriba el gran èxit i després, de fet, no publicarà cap novel·la més. Publicarà millors de cine, adaptacions, llibres de contes, etc. Però aquí es queda seu. Ens mostra una rereguarda també molt dura i ens mostra també una prim
primera postguerra duríssima. I després, jo us diré només un petit fragment de la novel·la pel que planteja de possibilitats de cara a lligar amb la història. Diu, deu llegir, és un protagonista que parla, deu llegir els ulls de Matilde, la confiança que concedeix a les coses evidents i torna a sospirar. Després diu que bé, que està d'acord a convertir-se en advocat del diable. Admetem que Esperanza hagi dit la veritat. Admetem que se li hagi confiat la missió de conduir 5 condemnats a mort, ferits, esgotats, a aquella trinxera de primera línia. Si he de portar el ple, li diré tal com jo veig les coses. Els caps de les unitats on es produeix 28 vegades el mateix delicte en 16 dies volen un escarment costi que costi. Presenten l'onada d'indisciplina, de disgust, de refús col·lectiu que alguns dels nostres diputats diuen que va submergir tot el nostre exèrcit durant la primavera següent. Abans d'esperar la decisió del president, dispersen els condemnats en 3 grups de 5, en 3 fronts diferents. Els passegen, els perden. No importa gaire que hagin aconseguit l'indult. Abans ja seran morts. Demostraran com n'és de car fer el que han fet. No tenen el dret d'executar-los, d'acord? Els lliguen, els llencen a terra de ningú i deixen la feina de massacrar-los els que tenen al davant. Quan ja són morts, se'ls inscriu en una relació de pèrdues del regiment. Ni els seus familiars no en sabran res. Morts davant de l'enemic. Tots aquells que van participar en el transport, oficials, sotsoficials, soldats, tant si són territorials, dragons, caps de tren, metges, xofers de camió, també són dispersats, ofegats en la guerra. Molts moriran, els morts que no parlen. D'altres callaran per no tenir problemes, per mantenir la seva pensió. La covardia també es muda. Els darrers, després de l'alleujament de l'amnistici i del retorn a casa seva, buscaran una altra cosa per explicar als seus fills, a la seva dona, als seus amics, que no pas la ignomínia d'un diumenge nevat a la Picardia. Per què? Només serviria per entelar l'única imatge que els importa. Van lluitar bé, els seus nois els admiren, les seves dones expliquen a la botiga que el seu home, ell tot sol, va fer 50 presoners als voltants més agitats de Verdun. Per tant, entre els miners d'homes presents al sector de Buixarrens els dies 6, 7 i 8 de gener de 1917, només queda l'íntegre de l'Esperanza que té el coratge de dir: el que jo vaig veure fou un assassinat, la negació de les nostres lleis, el menyspreu dels militars envers l'autoritat civil. Dóna un tema per reflexionar, que sigui. El segon dels llibres de recreació és una novetat d'avui mateix. A mi m'encanta aquesta portada de l'edició catalana que ha fet Raig Verd, perquè ens explica la història de 5 soldats i com la d'un fa caure els altres. Nietzsche Nord ens mostra aquesta vida de 5 soldats del mateix poble que s'allisten per anar a la guerra i deixen al darrere la seva rutina diària. El convenciment de tots 5 personatges que provenen d'una petita ciutat de províncies, essencialment de lliure, és que la guerra serà una cosa ràpida i lleugera. Això ho veurem gairebé a totes les novel·les, la sensació que serà un passeig molt ràpid. I això no es condensa en el seu treball, són 100 i poques pàgines, els horrors de la guerra, els horrors dels 4 anys de la guerra, fins al punt que Enrique Vilamates assegura que si altres novel·listes necessiten centenares de pàgines per contar-nos com se destruye el mundo, a Echenoz le han bastado 15 breves capítulos per dejarnos dolorosamente alucinados ante la gran carnicería del 14. I és que Xenó té una tàctica de la concentració per mostrar-nos la brutalitat de la guerra. Sap que tots nosaltres ja tenim la informació precisa sobre la Primera Guerra Mundial i que de cada vegada la informació històrica sobre el conflicte és més abundosa. Així que l'autor no vol aportar-nos cap dada rellevant, sinó fer-nos sentir l'angoixa de cada un dels protagonistes i fer un joc amb la tradició precedent en frases com aquestes. Tenint en compte que tot això ja ha estat descrit mil vegades, potser no val la pena entretenir-se més en aquesta òpera sòrdida i pudent. Potser, d'altra banda, tampoc no és gaire útil ni gaire pertinent comparar la guerra amb una òpera. I menys si l'òpera no t'agrada gaire, mal que també sigui igual de grandiosa, empàtica, excessiva, plena de moments llargs i pesats, també faci molt de soroll i sovint, a la llarga, sigui més aviat avorrida. Demolidor resum sobre les novel·les de la Primera Guerra Mundial. La següent recreació seria la novel·la sobre el cas Sabolda de Eduardo Mendoza, que és una novel·la del 1975 que planteja els jocs de neutralitat i espionatge a Barcelona. Ens mostra l'assassinat, o s'inspira en l'assassinat de Josep Albert Barret Moner el 18 de gener de 1918, acribillat suposadament pel baró de Koenig, Fritz Stahlmann, que va ser al darrere de molts atemptats contra el món obrer a Barcelona i que comptava amb la col·laboració del comissari de policia Manuel Bravo Portillo. I el mateix Mendoza,
quan va fer la novel·la, explicava per què l'havia feta. Diu, a quina història havia quedat controlada per escritores i teories marxistes en la línia de Vicenç Vives o Pierre Vilar, i anàlisis en els que s'imponen la estadística i el preu del trigo, les fluctuacions de la moneda. Considero entonces que es necesario que alguien monte un escenario en el que los personajes anden por la calle, se saluden, que se vea un poco la película de esa historia que se ha convertido en puro dato científico. Que estos personajes, en suma, encarnen de alguna manera la vida sin competir con la historia que está ahí y a la que me remito siempre. De un modo voluntario voy dando datos que destruyen cualquier posibilidad de identificación con la realidad histórica. Sí, doncs, l'obra, a través de la recreació de la Barcelona del 1918, en realitat el que està intentant explicar és una mica la història de la transició espanyola en el moment. Està fent aquest doble joc amb una narrativa molt interessant, perquè estem en els anys 70 i llavors els jocs d'experimentació literària arriben massivament a les literatures ibèriques, i ell utilitzarà anacronismes voluntàriament, utilitzarà a més tots els recursos literaris del seu abast, des d'abundants analepsis, acumulació de gèneres i subgèneres a l'interior, pastitx, propaganda, test històric, informe policial, totes les cartes, no sabem quina mena de test tenim per construir una novel·la que és molt interessant i que jo crec que no ha envellit gens malament. I després, ja per anar acabant, dues novel·les més, li estan abans i li estan després. No podem entendre la Primera Guerra Mundial sense el que està parlant allà de totes aquestes jornades, que és realment poc, però que Joseph Roth explica magníficament en aquesta novel·la, La marxa de Radetzky, que per mi és una de les millors interpretacions de la dissolució de l'imperi austro-hongarès, d'un senyor que, a més, és un grandíssim escriptor. La va publicar el 1972, ens conta la història de quatre generacions dels Trotta, una família de soldats i buròcrates, i s'anava com a trobador del fons la caiguda de la monarquia austro-hongaresa. De fet, el Mario Vargas Llosa, que és un senyor pel qual no tinc moltes simpaties, però va dir que és la millor novel·la política que s'ha escrit. I en un petit fragment podem entendre potser per què, si és que l'imperi no cau. Diu, molt a poc i preparat per pensaments no gaire clars, el senyor Trotta se'n va anar al despatx 20 minuts més tard que de costum. Va seure a la taula. El primer comissari de districte es va presentar per informar. El dia abans hi havia hagut una altra reunió d'obrers txecs. Es parlava d'una festa dels sòcols. Delegats d'estats eslaus, tot i que era ben sabut que es tractava de Sèrbia i de Rússia, en el dialecte oficial del servei mai no eren anomenades aquestes procedències. Eren esperats l'endemà. També es feien notar els socialdemòcrates d'expressió alemanya. A la fàbrica de filatura, un dels treballadors havia estat colpejat pels seus companys, segons semblava i segons es deduïa d'informacions policíaques, per no haver volgut entrar al Partit Roig. Tot això preocupava el cap del districte, li dolia, el feia posar malalt, el feria. I tot allò que duia a terme aquella part de la població desobedient per atacar l'Estat o fent de sa majestat l'emperador directament o de retruc a afavorir les lleis, que així tot ja eren febles, per trobar la tranquil·litat, humillar la decència, escarnir l'honor, fundar escoles txeques, elegir diputats de l'oposició, totes aquestes coses eren considerades pel cap del districte com manipulacions en contra d'ell mateix. Al principi no havia donat gaire importància a les demandes de les nacionalitats, a l'autonomia, a allò que anomenaven poble, allò dels drets superiors. De mica en mica va començar a odiar tots aquests baladers, tots aquests incendiaris, tots aquests oradors electorals. I la última novel·la que tenim aquí seria El final, no podem entendre la guerra sense el principi, sense el que volíem abans, però no podem entendre tampoc la guerra sense veure les conseqüències. I aquí la Premi Nobel Doris Lessing ens fa deu una mica de dir del Joseph Roth, que la seva vida és també absolutament desgraciada. Els seus llibres són prohibits durant el nazisme, ell acaba morint de cirrosi, a París, també s'ha anat a París, per cert. No sé si a la vora dels il·lustres personatges que passen al Rubén o no, però també ell és. I el que sí que és cert és que, per exemple, un part de la seva família també pateix i va als camps de concentració nazis. Què intenta fer la Doris Lessing, Premi Nobel de Literatura? Un dia s'aixeca amb el matí quan té 89 anys i decideix fer una novel·la
explicant la vida dels seus pares o com hauria pogut ser la vida dels seus pares. Estic intentant arribar al principi del llibre, que el tinc aquí, per explicar-vos el que diu ella, i què va voler fer. D'alguna manera ens explica això. Diu: mis padres eran asombrosos, pero cada uno de forma muy distinta. En cambio, lo que tenían en común era su vitalidad. La Primera Guerra Mundial pudo con ambos. La metralla le destrozó una pierna a mi padre y le obligó a llevar una prótesis de madera. Jamás se recuperó de su época en el frente. Murió a los 62 años convertido en un anciano. En el certificado de defunción deberían haber escrito causa de la muerte, la Gran Guerra. El gran amor de mi madre, un médico, se ahogó en el Canal de la Mancha. Ella nunca se recuperó de esa pérdida. En este libro he intentado darles la vida que podrían haber vivido de no haber estallado la Primera Guerra Mundial. Algo fácil en el caso de mi padre. Creció jugando con los hijos de los granjeros en los campos que dominaban Colchester. Toda la vida había deseado ser granjero en Essex o en Norfolk. No tuvo dinero para comprarse una granja, por eso he hecho realidad su deseo más anhelado, ser granjero en la campiña inglesa. Destacaba en los deportes, sobre todo el cricket. Mi madre fue enfermera de heridos de guerra durante los 4 años que duró el conflicto. Trabajaba en el Hospital Royal Free, que por entonces se encontraba en el este londinense. A los 32 años le ofrecieron el puesto de comadrona en el Hospital St. George, uno de los mayores centros hospitalarios de la época. En la actualidad es un hotel. El puesto de matrona solía ofrecerse a mujeres que ya habían cumplido los 40. Mi madre era de una eficiencia formidable. De niña, yo la hacía rabiar diciendo que si hubiera estado en Inglaterra, habría dirigido el Instituto de la Mujer, o como Florence Nightingale, habría sido la precursora de la reorganización hospitalaria. Además, tenía un gran talento para la música. Esa guerra, la Gran Guerra, la guerra que acabaría con todas las guerras, se instaló en mi niñez. Para mí las trincheras estaban tan presentes como cualquier otra realidad visible. Bé, només per acabar, unes brevíssimes conclusions. Dic que la literatura es veu forçada a tornar al realisme, que molts dels que hi participen han deixat passar 10 anys per poder enfrontar-se en el record de la guerra, que les reconstruccions se centren més en els personatges anònims i les novel·les de testimoniatge en la guerra viscuda, que la literatura sorgida manca de tota mena de referents, intenten trobar una explicació en el que els ha canviat el món, i per això jo feia la referència a Nirvana en el començament i el joc amb la manca de referents possible per una altra generació, i és una literatura que jo penso que pot servir perfectament per explicar la història, o com a mínim una part de la història, o de la gent petita de la història, o de la gent gran de la història, no ho sé, però que penso que és un complement, ni que sigui en els grans fets i en els grans actes, i això és tot.